per tant, seran els fets els que indicaran si la composició ha estat correcta o no. En tot cas... Aquest dilluns he vist que en el meu lloc han entrevistat el president aragonès i m'he dit, calla, si el president pot visitar la meva franja, jo puc visitar la seva casa. Generalitat de Catalunya. Vinga, va, som-hi! La Generalitat de Catalunya, comarca del Barcelonès, 14 consellers i un president convivint en un palau medieval. Aquí m'hi passaré 48 hores. Bona nit, Generalitat de Catalunya! Coi, sí que sou poca gent, com es nota que governeu en solitari. Oh! Veiem, veiem, aquí trobem, veiem, veiem... Oh, com anem? Com us dieu? Manel Balcells, sóc conseller de Salut. Va, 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 però si no l'he vist mai a vostè. Que sí, que sóc conseller, coi, m'ha vist mil vegades. Miri, quan vegi la foto em reconeixeràs. Oh, però vos no sou aquest, aquest és l'Argimon? No fotis. Esclar, que he vingut amb Balcells. L'Argimon no, amb Balcells. La veritat és que aquest govern és ple de gent que no coneix ningú. Oh! En Quim Nadal, vos sí que em soneu del tripartit. Doncs ara sóc conseller de Recerca i Universitats. Pam! Què fa un conseller de recerca? Mm? A veure, si Catalunya disposa de 12 universitats, en el benentès que d'aquestes 12, 7 són públiques, 4 de privades, i n'hi ha una de no presencial, hem de tenir en compte la conjuntura, tenint entès que el que passava als anys 80 a Catalunya, oh, per exemple. Quin paio en Quim! Si t'envia un àudio de WhatsApp, no saps si t'envia una nota de veu o un podcast! Per cert, que ha vingut? Oh, no foteu! Segueix allà! Perquè l'origen de les universitats es remunta a l'Acadèmia d'Alexandria, fundada el 287 abans de Crist. Espera, no. Ho era el 288. Havia descobert que la Generalitat és plena de gent singular, però encara em faltava per conèixer algú molt especial. Oh, coita'l, en Fira! President, puc passar? He descobert que la Generalitat és com un poble. I la meva pregunta és... Aquí també teniu tradicions com les de poble? Ui, tenim un munt de tradicions precioses com el jutge embolat, oh, que consisteix a fugir de les boles que ens engloben els jutges cada dos per tres. Mira, ara investiguen en Puigdemont i la Rovira per terroristes. Oh, però com a govern també heu aprovat coses, no? I tant, i tant. Hem creat la comarca del Lluçanès. M'ha agradat molt conèixer-vos, tot i que encara no m'ha quedat clar si el conseller de Salut és en Balcells o l'Argimon. I vos, president, no defalliu i continueu fent... no sé... allò que feu. Gent de la Generalitat de Catalunya, sou molt poca gent! I en Nadal, que no ha vingut encara? Universitat, del llatí universitas. És a dir, la totalitat. Una idea que ens remet directament amb el concepte d'univers.